projecte de PXI Automotive a Catalunya, una inversió xinesa, asiàtica, en el sector de l'automoció, que és un exemple de la reinversió industrial que volem pel nostre país. I específicament en un sector, el de l'automoció, que ha de tenir un recorregut molt important en els propers anys. Hem d'ajudar a la transició del sector des de la combustió al cotxe de les zero emissions, al cotxe elèctric.